encetem el mes de juliol amb propostes culturals a l'aire lliure, i és que les joies modernistes de la ciutat ens ofereixen vespres de gastronomia i música d'allò més refrescants. Maridatge de jazz en directe amb vistes de la ciutat mentre el sol es pon. És la proposta de les nits d'estiu de la Pedrera, que aquest cap de setmana convida al seu terrat dos grans genis de la música, Llibert Fortuny i Gary Willis. Per primera vegada aquest estiu, el terrat de la Casa Batlló combina les vistes nocturnes de l'edifici amb concerts en directe. Divendres hi sonaran notes de jazz, blues i bossa nova amb la cantant i compositora Carmen Porcar. I dissabte, Gigi McFarlane hi versionarà grans èxits. I la Torre Bellesguard repeteix les nits Gaudí. En total s'hi faran prop de 50 concerts de grups com els Amics de les Arts, Andrea Motis i Jarabe de Palo. Una proposta que s'amplia amb un sopar amenitzat amb chill out. Les nits d'estiu també són una bona opció per gaudir del cinema a la fresca. Precisament aquest divendres es dona el tret de sortida a Sala Montjuïc amb la projecció de la pel·lícula 100.000 quilòmetres. Equipats amb gandules i un entrepà, els amants del setè art ja podreu fer camí cap al fossat de Santa Eulàlia del Castell de Montjuïc. Us hi esperen 16 nits de cinema, en les quals es projectaran clàssics i també algunes estrenes més recents. Un concert i un curt serviran per anar fent boca abans de cada projecció. I per acabar, arriba la gran cita de l'estiu. El Festival Grec que omple la ciutat d'un centenar de propostes de teatre, música, dansa i circ. Enguany arriba la 39a edició i el ventall d'artistes i d'actuacions no para de créixer. El Grec ha programat 17 propostes internacionals més que l'any passat i s'estrenen 36 nous espectacles durant aquest juliol. Un any més, Montjuïc és l'epicentre del festival, amb un dels escenaris més destacats, el Teatre Grec, on actuaran properament Joan Manuel Serrat i la companyia de dansa contemporània Veronal. Quan el sol es pon a Barcelona, no ho dubtis i gaudeix de la cultura a l'aire lliure.